Bon dia al matí, dijous, toca'm els ous, dia 19 de juny del 2025, un dia menys per l'estiu, aneu per l'ombra i hidrateu-vos, que avui diu que farà calor, que no a tot arreu, perquè si esteu mirant aquest episodi, per exemple, de podcast, o videopodcast, o vídeo a seques, des de Juneau, o des d'Anchorage, per exemple, o des de Vladivostok, Novosibirsk, des de la base Rostov russa de l'Antàrtida, igual quan us digui que arriba l'estiu, em dieu, a mi m'arriba l'hivern, i en altres llocs dius, bueno, amb la fresca de Novosibirsk o d'Anchorage. Molt bé, vius a Anchorage, probablement estaràs mirant això prenent-te un cafè al costat d'un os. És Alaska, per si algú està buscant ara, hòstia, Juneau és la capital d'Alaska. Que ho sapigueu, un estat dels Estats Units, d'aquests que van anar a buscar lluny quan se'ls havien acabat tots els estats, van dir, anem a buscar-ne alguns fora, i van dir, anem a buscar Hawaii, que ens queda lluny per poder anar a la platja, Alaska per poder anar a esquiar, o altres activitats de pescar, per exemple, salmons, o tonyines, o jo què sé, o llobarros, i anem a buscar també Puerto Rico, que ens quedi alguna cosa al Carib. I ara van fent, ara estan buscant cosetes per allà a l'Iran, petroli, sembla que hi ha alguna coseta, bueno, que igual es veuen per allà als Estats Units també. Cosetes dels Estats Units, gent extrovertida, els agrada molt fer amics. Bueno, doncs avui és un dijous, qualsevol, en principi per tothom, menys per la gent de Berga. Vale? Que ho sapigueu, la gent de Berga, avui és el dijous de Corpus, és el dijous de Patum, tu vas a Berga avui i no hi ha res més que Patum. No pots fer absolutament res. Primer que et miran amb mala cara si no ets de Berga i hi vas. No els agrada. Són una mica com els de Solsona amb el Carnestoltes, o com Donald Trump si ets mexicà. No els agrada que estiguis allà a la vora, et miren amb cara rara. Tu ets de Berga? No, però estiuejo aquí dalt al Berguedà, quants anys fa? Encara no. Et sents menys de Berga si no ets de Berga que el que costa treure la nacionalitat andorrana a Andorra. No hi vulgueu anar. Bueno, aneu-hi si voleu, és molts petardos, és com un correfoc, però molt gran, molt de foc, i amb la calor que fa, això i la barreja, em sembla, que és una mena d'alcohol una mica més forta que la cervesa, que si te'n prens 2 o 3 xarrups pot ser que tinguis ressaca fins a Corpus de l'any que ve. Bueno, avisats esteu, que si voleu anar a la Patum B, que de fet és patrimoni universal de la UNESCO, em penso, no sé com va això, de demanar que sigui patrimoni universal de la UNESCO, i això, que si ho vols veure des de dintre, doncs des de dintre, i si ho vols veure des de fora, i si et vols quedar a casa, et quedes a casa, que em sembla que ho faran per TV3, que retransmetre la Patum és com retransmetre Castells. Que sí, però que no és el mateix. Però allà estarem, mirant la Patum, a veure el salt de plens, a veure com va aquest, a veure si és ràpid, a veure si algú es fa mal, si no es fa... No he mirat mai la Patum per la tele, no hi he anat, de fet. Vull dir que gent de Berga em podreu agrair que jo no he vingut, per tant no us omplo la ciutat. Bueno, havent fet ja la meva feina de dir-vos què podeu fer aquest cap de setmana, a part de que demà en parlarem, Sant Joan i petards, ja sabeu, combinació d'èxit segur, i sobretot si fots un rompetotxos i un totxo, anem a per les efemèrides d'un 19 de juny, per exemple de 1097. Primera croada. Nicea es rendeix als romans d'Orient ajudats pels croats. Croats, primera croada, doncs de venir d'aquí, no? Sí? No? Croada, cruzada, croats de Croàcia, cruzada i Croàcia. Oh, collons, en català s'assembla, croats i croada. Et podries estaliar si t'ho posen a la CL. I no té res a veure. Bueno, doncs ja està, que aquí teniu la informació per si algun dia aneu a un concurs a la tele. 1623, Clermont d'Alvèrnia, Clermont-Ferrand, França. És una R, que sigui així, o això, o se t'ha quedat un tros de pernil aquí al coll. No hi ha més. Neix Blaise Pascal, mort el 1662. A veure, hi ha vegades que et posen Bob Marley, músic de reggae, que dius, no cal, o mort John Lennon, músic, no cal, i avui et posen Blaise Pascal i no em posen qui collons és, que deu ser el Pascal, el físic aquell, a veure si ho és o no ho és. Bueno, sí, clar, és filòsof, matemàtic, físic, inventor, escriptor, moralista, místic i teòleg occità. Bueno, mare meva, un dels personatges més brillants de la saviesa occidental. Vale, igual l'havia d'haver conegut, però no estava de més avui posat, doncs això, un home del Renaixement. Poder ja fora del Renaixement, poder més cap al barroc. Bueno, és igual, el Pascal, el del Pascal. Que tots són el Pascal, el del The Last of Us. Que penseu que hi ha una botiga aquí al costat que se'ls estan acabant els sofàs, que estan de rebaixes, una botiga que es diu The Last Sofa. Bueno, ja l'he colat aquí, la broma. 1944, primer matrimoni de Norma Jean Baker, que té nom d'assassina en sèrie, però és coneguda més tard com a Marilyn Monroe. Marilyn, que és un nom molt complicat perquè la primera I, que et semblaria que és grega, de Mary, és llatina, i la segona és grega.
Marilyn, i llatina i grega, perquè us quedi per sempre. Als 16 anys. Als 16 anys es va casar Norma Jean Baker. Als 16 anys. Era gitana. Però com va anar això? Però quan el 1944 es podia. Bueno, ara en alguns àmbits també es pot. Mare meva, tenia un nom ben parit, com per posar-se Marilyn Monroe. Norma Jean Baker ja tenia un nom ben parit, Vull dir que n'ha tingut dos, aquesta senyora, que no es deia Juana García. 1978, primera aparició de les tires còmiques de Garfield. Recordeu el gat aquell to gordo? Bueno, no es pot dir gordo, amb un cos no normatiu. 1996, Buenos Aires, Argentina, s'anuncia la variant dels escacs coneguda com escacs aleatoris de Fischer. Mira, a mi se'm fa bola els escacs genèrics, ja no et dic jo els escacs aleatoris de Fischer, que m'imagino que deu ser una cosa semblant als escacs en 3 dimensions del Sheldon Cooper, de Big Bang Theory. Bueno, a veure, i els temes dels dia d'avui, de dijous. Feijóo, recordeu, el del PP, bueno, el del PP fins que vingui l'Ayuso, que llavors serà ella, la del PP, tot pinta. Feijóo amenaça amb l'UCO. Ábalos va ser al principi, però Cerdán no serà al final. Ens està avançant, ens està fent spoiler de la segona temporada de Corrupció en Espanya, que estarà dedicada a PP. Ell diu que Cerdán no serà l'últim perquè probablement l'any que ve en sortiran molts del PP. Ja només ens ho està avançant. Vull dir que res que no sapiguéssim, també. L'oposició ataca Illa... bueno, això forma part de la mateixa notícia, tu. L'oposició ataca Illa per la crisi de Sánchez. És el clàssic aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid, o que el Cardener passa per Manresa, amb la versió nostrada, o l'Ebre per Amposta, crec, que ara poder la cago. PSC, hòstia, vinculem PSC i PSOE, que ho estan, Sánchez vas fent, Illa corrupta, no sé, no dic jo que no, però també fot pinta de persona íntegra aquest senyor, Illa fa pinta de que si algun dia li troben alguna corrupció, la cara que et queda és com de... Aquest tio... però si aquest tio sembla un gestor de finques públiques, que altres coses, però jo, si hagués de posar la mà al foc... Bueno, el lloguer de temporada diu que es dispara un 62% a Barcelona des del topall de preus, ja que es cobra menys per lloguer, posem lloguers de temporada que així es pot cobrar més. És la clàssica, és Espanya, què voleu? És feta la llei, feta la trampa, la picaresca, Spain is different, en un altre país poses aquesta llei i la gent no se la salta i a partir d'aquí baixen els preus dels lloguers, és Espanya i aguanta'm el cubat, a veure què podem fer. Pressió a Trump, perquè no la trompada del dia, ahir en vam parlar, doncs avui tornem-hi. Pressió a Trump perquè no intervingui en la guerra contra l'Iran, que diu que s'ha llevat avui al dematí, ho he llegit al diari, i que diu que ha dit, igual entro a la guerra d'Iran, o igual no. Vés a saber perquè ningú sap el que faré. Jo crec que ni ell mateix sap el que farà, però té gent al voltant, gent bastant afí, que li està dient que cuidado, a veure si algú hi posa seny. És molt de la part de Rauxa, aquest senyor, molt de la part de Rauxa. Red Eléctrica diu que denuncia que les elèctriques no han aportat tota la informació sobre l'apagada. I penso jo ara, hòstia, és veritat que hi va haver una apagada i que en teoria s'estava intentant descobrir d'on havia vingut, quins eren els responsables perquè això no tornés a ocórrer, no sé. Han anat sortint temes, que si la corrupció del PSOE, que si el Mundial de Clubes, tot coses més importants, i al final allò de l'apagada ha quedat allà, fins que arribi un dia que algú digui apagada. Quina apagada? Ja està, en el moment que algú digui així, ja han fet la seva feina. I dues notícies per acabar. Diu, a 30 graus i por pels cops de calor. Les famílies demanen solucions. Estan parlant de les escoles, els casals i tot això, que diu que l'altre dia hi va haver un nano que va tenir un cop de calor en una llar d'infants, em penso. Hem vist el pol sud del Sol. S'han enviat coets més enllà del sistema solar, nube de Oort, cinturón de Kuiper, enllà. S'han passat al cinturón d'asteroides, i han esquivat tots els asteroides, tot, o sigui, han enviat imatges d'alta definició del principi de l'univers de fa 13.700 milions d'anys, que algú ja es preguntarà com pot ser... Tot això s'ha fet, però portem anys discutint
que el 30 de juny els nanos no poden anar a les escoles perquè fa molta calor. Bueno, a veure, tota aquesta gent que construïu aquests coets que van tan lluny, una part del podríeu destinar a educació i comprar ventiladors. Comprar ventiladors, Hi ha intel·ligència artificial que et fa un dibuix teu com si que sembles una barreja d'Oliver i Benji i Son Goku, barrejat amb Vegeta. Això ho pot fer la intel·ligència artificial. Ara, comprar ventiladors, que vaig veure l'altre dia a l'Heroi Merlin, que per 100 euros tens un ventilador. No es podrien comprar ventiladors de sostre per les escoles, que tampoc és tecnologia punta, que s'ha acabat la discussió, poses ja no aire condicionat pel medi ambient, no, ventiladors de sostre. El que podríem fer és regalar menys Chromebooks, que ja s'ha vist que serveixen bàsicament pel WhatsApp web i per poder jugar a Fortnite de manera remota, que no sé com s'ho fan, i en comptes de donar tants Chromebooks o tantes pissarres d'aquestes que al final no es fan servir, pantalla pissarra, pissarra tàctil, pantalla tàctil, que arribes a una aula i ja no saps si és la tele o la pissarra, guixes amb un guix la pantalla, intentes apretar ventiladors de sostre, 100 euros per aula, comptes les aules, s'ha acabat el problema i portem anys discutint sobre si al juny l'escola, jornada sencera, perquè així és els nanos, ventiladors de sostre. Ahí lo dejo, I la última, descobreixen que els cucs de terra desafien la teoria de Darwin, la teoria de l'evolució de les espècies. Diu que van trencar el genoma en 1000 trossos i el van reconstruir del tot. Tu no t'adaptes a la calor, no t'adaptes quan et canvien el partit de futbol de Telecinco a la 4 que et queixes de tot, i els cucs de terra, allò tan fastigós i tan gordo, cucs de terra, s'adapten millor que tu. Ens està quedant un bon dijous, Bueno, menys si ets de Berga, que estaràs fent salts allà plens i altres merdes. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, dios.